La Carme Junyent ens ha deixat fa uns dies. Ens ha deixat orfes una de les figures més compromeses i lliures en la defensa de la llengua catalana. Sempre interessada per la llengua, fou professora de lingüística a la Facultat de Filologia de la Universitat de Barcelona, on va dur a terme la recerca en l'àmbit de les llengües amenaçades, l'antropologia lingüística i les llengües de la immigració a Catalunya. Fou la directora del grup d'estudi de llengües amenaçades, GELA, i autora d'una àmplia obra sobre la situació de les llengües del món i la diversitat lingüística. Va dirigir la realització de l'Inventari de les llengües que es parlen a Catalunya, que actualment supera ja les 300, i va generar un gran debat sobre el llenguatge no sexista. El que cal canviar és la societat i la llengua ja s'hi adaptarà, deia. Entre d'altres premis i reconeixements, va rebre la Creu de Sant Jordi el 2019 per la seva llarga trajectòria en l'estudi i la defensa de la diversitat lingüística a Catalunya i al món. Va morir el 3 de setembre passat i en el seu últim article, publicat pòstumament, parla del dret de morir en català i de la importància de poder-se expressar en la llengua pròpia en el tram final de la vida.